Les platges del Remolà i Cal Francès tornen a rebre el distintiu Platges Verges d'Ecologistes en Acció, un guardó que serveix per posar en valor la seva preservació des del punt de vista ecològic. A nivell de l'àrea metropolitana, aquestes són les dues úniques platges, la del Remolà i la de Cal Francès, que és aquesta en la que estem ara, són les dues úniques platges que han tingut el premi i la distinció de Platges Verges. De fet, a nivell fins i tot de la província de Barcelona, juntament amb Vilanova i la Geltrú, no hi ha més Platges Verges. El nostre litoral de Viladecans és de manera austera, modesta, perquè és una lluita per la supervivència, és una explosió de vida, i aquí ho veiem amb els giris de mar, amb els cardos aquests que viuen al costat del mar, amb la pineda que va creixent adaptada a la sorra i adaptada al sistema dunar. Intentarem que tota aquesta riquesa natural de tanta importància es mantingui, i no només es mantingui, sinó que s'ampliï i la nostra platja sigui sent un exemple per tota l'àrea metropolitana. Aquestes dues platges de Viladecans també van rebre aquest guardó els anys 2011 i 2014.